començat a saltar ara fa 4 mesos. És la categoria midi, per això es baixen els pals a la seva categoria, que són a 30 centímetres del terra. És un gos caçador, es va trobar, el van recuperar d'una masia abandonada que hi havia, van agafar el Lolo, que és ell, i al club tenim també a la seva germana, que avui no ha pogut venir perquè la seva guia treballava. Lolo la quiere. Com podeu veure, hi ha obstacles que encara li té una mica de respecte. Porta poc temps, llavors hi ha obstacles que els ha treballat molt poc. Li encanta la passarel·la. Vinga, va, Lolo, que queda un obstacle. Una pregunta per Lolo i l'Andrea.